Des de la penya Uàpics volem agrair a totes les colles el bon ambient que es va crear allà. Nosaltres sempre insistim que els premis són molt importants i són molt vistosos, però que valorem molt no només les colles guanyadores, sinó totes les colles que van participar i que tenen la peixixa de portar-se el paellero tot allà i passar un bon vespre amb nosaltres. Només dic això i recordar-vos que aquest any érem més de unes 1.200 persones, 45 colles, de les quals dues no van participar, una era perquè érem nosaltres i l'altra perquè no es va voler presentar a última hora, per tant 43 colles van presentar la seva paella, de les quals avui entregarem els premis a les que el jurat va considerar millor. Cal dir que el jurat va dir que havia estat molt difícil, molt i molt difícil, perquè la qualitat, el jurat que alguns han repetit any rere any, cada any va pujant. Jo ja callo i donaré la paraula a en Jordi Vilarrasa, president dels Placers, i que, com podeu veure, per això som aquí, és un dels principals patrocinadors de l'acte i que cedeixen aquests premis perquè les colles en pugueu gaudir. Com a representant de Placers, doncs, poder participar doncs, aquest acte que es fa doncs, per les festes d'Altura, nosaltres al moment doncs, que l'Uàpics ens ho va proposar, doncs, no vam dubtar ni un moment doncs, poder-hi participar, perquè pensem que tot el que és en gastronomia, doncs, el mercat hi ha de ser-hi, no? I bueno, doncs penso que allà doncs, jo era com a jurat i la veritat que hi havia un nivell d'arròs que sabíem quin triar, no? Dels 10, potser n'hi havia 10 que van quedar molt, doncs, molt, molt bons, no? Encara veig que domina la màniga curta aquí, però aviat donarem l'estiu per acabat i bé, comença un nou període, però la veritat és que és una bona oportunitat aquest lliurament doncs, per recordar que les festes com ens les estimem i que les fem entre tots, entre Placers, entre entitats, entre l'Ajuntament i sobretot entre que la gent hi participi, és a dir, 1.200 persones participant en un concurs de paella, aviat és dit, 1.200 persones són moltíssimes, l'èxit de les festes, l'èxit d'activitats com aquesta és la participació de la gent, deixeu-me que us ho agraeixi. El cuiner més ben guarnit o guarnida, que se'l van portar a la colla als Alots, que es van portar un barret de cuiner i un davantal disseny exclusiu que ha fet gent de la penya Uàpics. I ara anem aquí, el premi al millor parament, que com bé sabeu són 3 quilos de gambes, 3 quilos d'escamarlans i una caixa de vi de l'Empordà de Can Batet, que l'entregarà la Sònia Vilardell, Placera, i per tant una de les persones que reparteixen a la ciutat el menjar més bo que tenim. Sònia, la colla guanyadora és la colla La Gresca, que es van portar el millor parament. Si voleu venir aquí, si us sembla bé, fem la foto i llavors us en porteu de la taula, vale? Havíeu participat abans a la concurs de paella? Sí, cada any participem. I aquest any que heu guanyat del parament de la taula, quina era la temàtica? Pues era el circ. Ens van disfressar de pallassos i vam ambientar la taula doncs, amb el circ, amb la carpa del circ, el trapecis, i bueno, el més representatiu del circ poder són els pallassos i ens vam decidir doncs, disfressar-nos de pallassos. Com us vau sentir d'haver guanyat aquest premi? Ah, pues molt contents, vull dir, sempre anem a participar, si es guanya alguna cosa, doncs, benvingut, però bueno, ens ho vam passar molt bé, que és del que es tracta, que ens vam riure molt i preparar la taula i així doncs, tots participem. Molt bé, molt contents. I la vostra paella com estava? Bueno, bona, sí. La paella va quedar sisena, no? Sí, la paella, segons els resultats, vam quedar sisens, vull dir que en 44, doncs, està molt bé. L'any passat vam quedar segons, però bueno, no sempre surt tot el bo que volguessis. O... Anem pel tercer premi, que també, com bé sabeu, és un pollastre, un ànec, un conill i un ou i una paella castell que ja la vam entregar. Farà l'entrega del premi en Mont Bernades, membre de la comissió de festes de la penya Uàpics, i el farà a la colla Tura Reis, l'arròs de la Tura. Poseu-vos en grup a fer una foto, no? Poder?
ja porten el canat per emportar-s'ho. El premi és un xai sencer i una planxa castell, que ja van fer entrega. Farà entrega del premi en Pep Berga, regidor de l'Ajuntament d'Olot, i farà l'entrega una colla que ja va rebre un premi, el millor cuiner també, la colla Els Alots. Podeu venir aquí darrere, farem la foto. Colla Els Alots, que també es van emportar el premi al millor cuiner, bueno, el cuiner més ben guarnit. Som la colla dels Alots i la paella és de mar i muntanya. Quins ingredients portava aquesta paella? Arròs, sobretot arròs, portava calamar, sèpia i una mica de carn. Això, per vosaltres, què vol dir haver guanyat aquest premi? El primer any que hi anàvem, una satisfacció molt bona i tornar l'any que ve, intentar repetir i fer-ho millor bé. Acostumeu a fer paella sovint o és el primer cop que ho feia? No, és el primer que ho fem. En fem a part, però no, és el primer que ho fem. Bueno, per tant, ja saps que pots anar a buscar feina de cuiner, no? Bueno, sí, no és per mala idea, però no. Gràcies. El cuiner de què anava disfressat? El cuiner anava disfressat d'arlequí. Explica'ns una mica què és. És un disfraç que teníem de feina en carnavals i vam aprofitar la disfraça per disfressar-nos d'arlequí. Bé, i anem pel primer premi, la millor paella d'aquest 2015, la millor de totes les que van, segons el jurat, eh? No vull pas dir que jo no la vaig tastar, eh? Vull dir, no la vull desmereixer perquè tampoc, però segons el jurat, sempre diem segons el jurat perquè és molt important que va ser el jurat que va votar. S'emporten un porc, aquest senyor porc que tenim aquí. Sí? Se l'emporten així, me comenten els placers. Farà entrega del premi al president dels placers, en Jordi Vilarrasa, en representació de tots els placers. Us agraïm de nou la vostra col·laboració perquè dona prestigi al concurs. Moltes gràcies. I us convidem a tots a venir a comprar a la plaça, que ja veieu que el producte no enganya, eh? Molt bé, doncs el primer premi se'l van emportar la colla Els Pares Ben Parits. Hi ha algú que encara no és pare aquí, eh? Ai que sí, eh? Ai que sí! Mira la filla! Que se lo lleve, que se lo lleve, que se lo lleve! Ai! Som la colla dels Pares Ben Parits. Vale. Havíeu participat abans en el concurs? No, ha estat el primer any. Vale. I la paella, què portava la paella? Mira, vam fer un arròs molt bo de becada. En tenim un que li agrada molt anar a caçar becades i bueno, vam pensar que seria un bon ingredient i la veritat és que ens va sortir molt i molt bo. Sí, sí. El cuiner anava a disfressar? Sí, una mica sí. Una mica amb un davantal de mocador de farcell i una barretina. Sons ben bé d'aquí i s'ha de fer notar que sons d'aquí. Vale. I per què creu que heu guanyat aquest primer premi? No sé, li vam posar molt carinyo, molta il·lusió, les becades la veritat és que és un producte molt fi i suposo que també és una cosa que surt una mica de lo normal, no? Normalment es fan arròs de mar i muntanya, així nosaltres vam voler fer aquest producte. A part del premi, l'ambient que hi havia era el que esperava? Va ser fantàstic, home, hi havia més de 1.000 persones allà, ens coneixem molta gent i ens ho vam passar molt i molt bé, sí, sí. Doncs vinga, ens fem un autoaplaudiment molt gran.